Comença el compte enrere per donar per finalitzada la primera fase del pressupost participatiu 2025. Fins aquest divendres es poden presentar tantes propostes com es vulgui via internet o bé a través de les urnes que hi ha a disposició de la ciutadania, a les OMAX, a la Biblioteca Municipal, al Pavelló Municipal, a l'Espai Jove del Centro, a l'INS Castelló, al CAP Castelló, a l'Espai Alberes i a l'Institut Escola, al Bruel d'Empúria Brava. Sí, volem fer un recordatori de que encara estem en el termini de poder presentar les propostes als pressupostos participatius. Actualment, mirant només les de la web, doncs ja hi ha més d'un centenar de propostes, sense tenir en compte doncs, el que hi ha a les diferents bústies presencials i ni el fòrum de propostes que es va realitzar. Però bé, animem a tothom aquests últims dies a pensar doncs, què volem proposar doncs, pel nostre municipi, que creiem que seria interessant doncs, poder aportar aquest any en aquests pressupostos participatius, perquè queden els 5 dies, o sigui, comptant avui fins al divendres 11 i aquest inclòs, doncs tothom, sigui pel mitjà que sigui a les bústies presencials o sigui per internet, encara és a temps de fer les propostes que cregui pertinents. Recordem que no hi ha límit, que cada persona pot presentar totes les idees que cregui oportunes i que tampoc hi ha limitació d'edat ni de que cal viure en el municipi ni tan sols, perquè algú hi pot treballar o pot conèixer-li, pot tenir idees que puguin millorar la nostra situació. Llavors, animar tothom aquests últims dies fins l'11 d'octubre a presentar les propostes i també aprofitem per dir que a part dels que ja consten al tríptic i a la pàgina web de llocs presencials on es pot entregar la butlleta, es va afegir doncs, també el CAP. El CAP de Castelló d'Empúries és una bústia perquè bueno, vam considerar que era un lloc interessant perquè també hi ha molt de flux de persones i és un lloc més on que qui vulgui doncs, introduir la seva butlleta en format paper doncs, sàpiga que allà li pot posar. La ciutadania té a les seves mans la inversió de 250.000 euros del pressupost municipal pel 2025.